L'última setmana de sessions a Estrasburg, el 2015, es va obrir amb les eleccions de diumenge passat a França, que han impedit que el partit d'extrema dreta Front Nacional hagi arribat a governar a cap de les regions franceses. Amb tot, no ens hem de refiar. Si conservadors i socialistes francesos ho continuen fent tan malament com fins ara, el Front Nacional anirà millorant perillosíssimament els seus resultats. Que a França les coses no es fan prou bé també ho demostra el fet que en la mateixa nit electoral a la televisió francesa li va costar molt, molt, de parlar dels resultats a Còrsega. Per què? Perquè de forma rotunda hi han guanyat les forces sobiranistes. El resultat és absolutament espectacular. D'aquí a 2 anys hi tornarà a haver eleccions a Còrsega, que haurien de confirmar i refermar els resultats de diumenge. Europa està canviant. Algunes antigues nacions estan emergint cap a la sobirania i volen esdevenir estats. Còrsega s'acosta ara decididament a Catalunya i Escòcia. Alegrem-nos-en. I bones festes, si no ens tornem a veure.